Ei, hola, què tal? Continuem el curs de Word. Anem a parlar en aquesta ocasió de columnes i les columnes ja veureu que són molt senzilles. Ara, doncs, que ja coneixeu tot el tema de seccions, ¿vale? El tema de seccions és vital per a fer el tema de columnes, ¿vale? Per tant, si no controles les seccions, doncs te recomano que mires el vídeo que tinc sobre aquesta, sobre seccions i salts de pàgina, que és força interessant i és molt aclaridor. Vale, la forma més fàcil de fer unes columnes amb Word és senzillament seleccionar un text. És molt important que aquest text no sigui l'últim del document, ¿vale? L'últim del document. Si fos l'últim, hauríem de deixar un o dos intros, per exemple, perquè no ho fos realment. Llavors, seleccionaríem allò que volem fer en les columnes, aniríem aquí a presentació de pàgina, columnes, i, per exemple, podem fer dues columnes. Ens ha posat dues columnes, aquesta barra, les dues me deixen el mateix, ja està, perfecte, ¿vale? Si volguéssim canviar alguna cosa d'aquestes, podríem vindre aquí a presentació de pàgina de columnes, ens vindríem a més columnes, llavors aquí tenim unes poquetes opcions, ¿vale? Tenim aquestes opcions predefinides per fer dues columnes amb l'esquerra més petita i dues columnes amb la dreta més petita, i llavors tenim aquí per posar la línia aquesta entre columnes, que li podem treure, si volem. Aquí li diem el nombre de columnes, i aquí, si això està marcat, automàticament ens posarà l'amplada i l'espaiat de les columnes en funció del nombre de columnes i de l'espaiat que tenim entre marges, d'acord? Però sempre podem treure això d'aquí i llavors canviar l'amplada, en aquest cas de la primera o de la segona columna o l'espaiat. Com que l'espai total sempre és el mateix, doncs tot ho va canviant tot automàticament. Si jo li dono més amplada a la primera, automàticament li ha de reduir a la segona, donat que l'espai que tenim entre marges sempre. Bé, fixeu-vos que aquí posa aplicar-ho al text seleccionat, que és important que ho apliqui just amb allò que és seleccionat. Per exemple, anem a posar les columnes de la mateixa amplada, anem a fer dos, per exemple, aquesta, dos amb la columna esquerra més petita, i li traiem la línia entre columnes. Llavors, que si anem d'acord, doncs, bueno, ens fa cas, ¿vale? Això li podem donar un intro aquí i ja està, ja ho tenim solucionat. Això és la forma senzilla. El que tenim aquí ara és dos vegades el que teníem abans de sagnies, de marges i tal, ¿vale? Ara tots els marges són els marges entre columnes i aquí tenim la sagnia 0 entre cada columna. Si jo poso el cursor aquí, doncs se me'n va la sagnia esquerra i la primera línia francesa cap aquí i la dreta aquí, no? ¿Vale? Em veieu, no? Això és senzill de veure. Vale, però realment què hem fet? Doncs realment el que hem fet és seccionar el document en tres. Llavors, què passa? Doncs ell ha creat aquí exactament un salt de secció, de manera que fixeu-vos que si jo poso aquí en el titulet, que no estava seleccionat, i posa secció 1, aquí dintre de les columnes posa secció 2, i quan jo marxo de les columnes posa una tercera secció. Però el que ha fet realment és seccionar el document. Per això deia que era tan important el tema de les seccions, ¿vale? Perquè podem controlar, si sabem el tema de les seccions, podem controlar molt bé les columnes. Si no, de vegades costen una miqueta, ¿vale? Això és el que ha fet. Llavors, això que ha fet ho podem fer a mà. D'acord? Llavors, fixeu-vos, anem a fer amb aquesta segona part, diguem, del document. Jo em vaig a posar aquí i vaig a afegir un alt de secció continu. I aquí, per exemple, aquí al final, afegeixo un altre salt de secció continu. De manera que aquí estic a la cinquena secció, aquí estic a la quarta i aquí estic a la tercera, ¿vale? Que era d'on havia sortit. Aquí estic a la primera, la segona, la tercera, ¿vale? Això seria continuar la tercera i aquí hi ha la quarta secció, ¿vale? I aquí hi ha la cinquena secció. Llavors el que hem de fer és, situem el cursor aquí a la secció quarta, llavors fixeu-vos que no cal ni seleccionar el document, i llavors ja puc vindre aquí i fer columnes, i li puc donar directament aquí a les columnes, si vull controlar una mica què és el que... I vaig a dir-li que vull dues columnes, amb línia entre columnes, amb una mica més d'espaiat, per exemple. Vaig a posar-li 3 centímetres d'espaiat, amb la qual automàticament canvien les amplades de les columnes. Fixeu-vos que ara això ha canviat i ho aplica a aquesta secció. Com que ho aplica a aquesta secció, quan jo li faig d'acord, això automàticament funciona i funciona perfectament bé. Vale? M'ha posat marge, ho ha fet bé, tot bé. Vale?
Ho repetim, si voleu, vale? Anem a fer-ho amb aquest últim, vale? Anem a veure què passa si no fem cas amb aquesta recomanació que us he fet de que no sigui just l'última part del document, vale? Quan fem les columnes. D'acord? Anem a veure què passa. Normalment el que fa la gent és selecciono, vaig a fer columnes, 2 columnes, per exemple, anem a fer-ho fàcil, i què passa? Doncs, ostres, doncs que no passa com aquí, no? No passa que això s'equilibra i que a la meitat fa sempre més o menys tot el mateix, no? Vale, se m'ha anat fins aquí baix. De fet, se m'aniria fins aquí baix, fins al marge, i si ha de passar de marge, llavors se vindria aquí a la següent columna. Això és perquè no hi ha un segon salt de secció. Vale? No sé si m'enteneu. Aquí tenim la secció quarta, vale? La que hem fet les columnes d'abans, tenim la cinquena, i aquí tenim una sisena. Llavors, és en aquesta secció en la que he fet les columnes. I no tenim una setena secció, vale? Perquè resulta que les columnes afectarà a tot el document si no canviem de secció. Llavors, la forma d'arreglar això seria donar-li, si voleu, aquí un intro, perquè seria en una línia següent. Llavors insertaríem un salt de secció continu. Al fer el salt de secció continu, vale, ja equilibra tot això. Bé, suposo que s'entén, Suposo que s'entén. Vale, anem a veure què passa si jo tinc això aquí, per exemple, ho tinc aquí, vale, ja veieu que funciona, però jo vull que a partir d'aquí passi directament a la següent columna. Jo vull que sigui a partir d'aquí que passi a la següent columna, llavors he de forçar que faci un salt cap a la columna següent. I això ho faig, evidentment, des d'aquí, posem el cursor aquí, és molt important, anem a salts, i fixeu-vos que tenim el salt de columna. Llavors jo li faig aquí un salt de columna i aquesta columna se me'n va aquí. I evidentment, com que ho hem forçat, ja no estan les columnes equilibrades. Però a partir d'aquí, que tenim ja la següent secció, fixeu-vos que això continua sent la secció sisena, aquí tenim la secció setena i a partir d'aquí ja podríem anar escrivint. Vale? I si jo volgués tornar a equilibrar això, hauria d'eliminar aquest salt de columna. Va molt bé, de vegades, o per comprovar, a vegades els salts de secció, els salts de columna i de secció, va molt bé tindre aquest botó de mostrar todo, mostrar-ho tot, el botó de mostrar todo activat. Vale? Quan el tenim activat, ens mostra el salt de secció, ens mostra aquí el salt de secció últim i ens mostra aquest salt de columna. Com m'ho faig per esborrar aquest salt de columna? Hauria de posar exactament aquí i ficar-li a la tecla suprimir. Jo li faig suprimir, se me'n va el salt de columna i llavors tot es torna a equilibrar. Vale? Bueno, és un tema molt senzillet, un cop se saben les seccions, suposo que s'haurà entès, espero que s'hagi entès, i no res, ens veiem en el proper vídeo. Vinga, adeu!